Ha estat una nit complicada per als residents al Secar de la Real, que quan s'han aixecat s'han trobat amb això. Multitud de branques i arbres sense escaiguts. A mi m'ha ido de un pelo, el de atrás creo que está un poquito peor. Adjuntes al Sardina, la zona de Palma on els bombers han hagut d'atendre un major nombre d'incidències. A Branca i també hi ha hagut molta inundació. De 8 sotanos s'han quedat inundats per mort de saigo, de les pluies d'avui vespre. Les dues del matí s'ha sentit com a un llamp molt gros i jo m'he aixecat tot d'una, m'he despertat de sobte i res, he vist que estava fent com un cap de fibló, vull dir, era fer una por, vull dir, els arbres anaven de banda a banda. Però probablement s'hagi tractat d'un esclafit. Alguns veïnats diuen que l'estat de l'arbrat hi ha influït. Ja no és la primera vegada que cauen. I si vos fixeu, les arrels estan fatals, estan prodides, i això és el que passa, que ha passat un pic i passarà un altre. També a Palma, el supermercat del centre comercial Portopi roman així. I és que des de primera hora del matí treuen l'aigua que ha negat part del comerç. Altres municipis de Mallorca també han patit els efectes de les tempestes. Els bombers han actuat en 14 incidents. Un dels més greus s'ha produït a una nau d'una empresa de distribucions, on ha caigut una viga i part de la teulada. L'interior del magatzem i de les oficines s'ha quedat totalment inundat i s'han produït quantiosos danys materials. Veient que en aquest edifici s'han desprès diversos trossos de façana i els bombers l'han hagut d'assegurar. Les pluies són el millor han provocat que ha caigut el que ha caigut avui, però és una façana que té quatre conxades d'aquestes, que és de falta de manteniment principalment. Tornant a Palma, la descàrrega dels torrents a la mà ha deixat amb aquest aspecte el passeig marítim. Això també ha causat que la bandera vermella onegi a les platges de Ciutat Jardí, Camper Antoni i Cala Major.